tanit. En va la pluja malda per apagar les brases que socarren els núvols. Suara ha travessat una noia amb les galtes pintades de carmí i el front de purpurina. L'he vista que enlairava les mans com si volgués caçar un bri de cosa i n'aplegar banderes. Et miro ara que parles tanit i em fas pensar en les salzes de branques ferèstegues que feien escorta al camp del dimoni. I anàvem amb bicicletes i enfilàvem mores en arestes de blat, branques esquives. M'allunyaré de tu, tanit, fins que el teu cap no sigui el d'una agulla clavada en un retall de crep set i lluent. La muntanya em rebrà amb braçades de fonoll, en mastegar-me un brot oblidaré els topants, i la pluja, corsera amb brases dins els ulls, s'afuarà a ponent.